So my goal for this first year I'm competing, I don't want to say I'm going to go for the win because I know there will be others who know the area much better and who will have a very good strategy, better than mine. But I'm going to try to end as high as possible. If I'm in the top 10, I will be already very happy. For me, it's an experience and I want to see the whole area and do as many calls as possible. That is my main goal for this year. Per nosaltres, agafar aquesta època de l'any va ser una opció que la vam meditar molt perquè vam pensar que canvia molt el temps. Ens podem trobar amb un temps perfecte, però també ens podem trobar de que plogui, de que faci mal temps en algunes zones del Pirineu. És l'època de l'any on un no es pot esperar qualsevol cosa. El que no ens esperàvem de cap de les maneres és que aquest any el temps es girés, no sé si dir contra o a favor, i acabés convertint la 100 Colls en una experiència realment única i èpica. Vam tenir neu, colls i ports que estaven tallats per la neu, la gent que va haver de recular, canvis d'estratègia d'última hora. Vam aconseguir, sense voler-ho, que aquesta edició de les 100 Colls fos realment una edició on la gent tragués el millor d'ell mateix. Va ser esperit 100 Colls al 100%. So here we are at the Col de Puy-Moran. Excuse me if I take a little break. I'm just waiting for the storm to calm down and then go to the next col. I started yesterday in Falset in the south. The weather was good, but the more you go to the Pyrenees Mountains, the worse the weather got. But anyway, here we are, and this is the adventure. At the moment it's being cold and being a bit wet underneath, but hey, listen, if this is shitty weather, it's the best weather for me. It's adventure. Bé, la primera jornada de les 100 Colls d'aquest any jo la veig positiva. Al principi sí que estàvem una mica neguitosos per veure ja amb la meteorologia si ens faria la guitza i en un punt sí que hem parat, ens hem posat el traje d'aigua, però al cap i a la fi hem fet tot el previst i hem sumat un coll més, vull dir que contents. En principi, bones sensacions. So today I'm going to go through Andorra and then try to do the North Col and make like a loop to get the southern points too. Keeping a good pace, stopping just for fuel and some food and just ride all day long. It's going to be tough, but I have my plan. I will try to follow it. Aquesta ha sigut l'edició més internacional. Hem tingut la participació de 10 països europeus. Pràcticament el 30% de la participació que teníem era internacional, que han descobert el paisatge, que han descobert el clima, que han vist que no sempre aquí és sol i platja, sinó que hem tingut colls amb neu, mal temps, els han superat les seves pròpies expectatives i han superat les nostres. No podem estar més contents. So my goals, I didn't achieve all of them, but yeah, I'm very happy. I could do loads of calls and I explored the area. It was an amazing experience. Realment el treball en equip ens ha servit moltíssim per ajudar-nos un a l'altre en moments de confusió de track. La part humana del ritme, de bajones, de m'estic dormint, estic cansat, que si tu falles ell es tira, que si ell falla tu saps que estàs allà per ell. Crec que és necessari fer equip i poder-te ajudar un a l'altre perquè sol no podríem haver aconseguit tot el que hem aconseguit.
amb la 100 colls 2024, encarant ja l'edició del 2025, que és el nostre proper repte.